Moltes gràcies per vostra assistència al segon cafè científic del CRG d'esta temporada. Fertilitat i etat, ¿cuáles son los límites? En donde debatiremos con nuestros, con estas tres ponentes y también con vosotros, obviamente, cuáles son los aspectos científicos y éticos involucrados en la investigación sobre la fertilidad. Este café es muy especial para nosotros por dos motivos. El primero es porque es la primera vez que hemos conseguido que nuestras tres expertas sean mujeres y esto no es nada fácil de conseguir. Lo hemos intentado muchas veces y nunca ha salido hasta ahora. Y esto además entronca con la política de igualdad de género que desde el CRG se quiere implementar a todos los niveles. También es muy especial para nosotros porque después del café científico que hemos hecho aquí también el año pasado sobre evolución, supone que es la consolidación de nuestra colaboración con Transports Metropolitans de Barcelona, lo cual nos permite hacer café científico y llevar la ciencia a lugares tan poco convencionales como este. Es por ello que os estamos muy agradecidos. Y también queremos agradecer al Instituto de Cultura del Ayuntamiento de Barcelona por el apoyo que nos da para organizar estos eventos. Entrando ya en materia, en este café Scientific haremos un recorrido sobre el estudio de la fertilidad, desde una, digamos, desde una investigación básica a nivel celular a una visión más clínica, que es como la que se lleva a cabo en los centros de fertilidad y reproducción asistida, pero sin dejar de lado un aspecto muy importante a considerar este tema, que es la ética. La ciencia pues, está cada vez más y más permitiendo que se aumente la edad a la que se pueden tener hijos, pero éticamente esto es aceptable, ¿dónde se pone el límite? Y esto es algo que la ciencia no tiene que responder por sí sola. Nos necesita a vosotros, a gente, a la sociedad, que diga hasta dónde quiere llegar. Es por lo tanto que en este café especialmente vuestras aportaciones creemos que son muy, muy relevantes. Para aquellos que sea vuestro primer café científico, os explicaré brevemente cuál será la dinámica. Primero, cada una de nuestras expertas hará una introducción sobre su investigación relacionado con la fertilidad, de unos de 10-15 minutos, para después abriros ya el paso a vosotros, porque lo que nos interesa es ir más allá del típico evento en donde los científicos exponen sus investigaciones, sus resultados, y los ponentes, el público, se limita nada más a lo mejor hacer alguna pregunta en el mejor de los casos. No, nosotros queremos construir una relación de igual a igual y que se establezca una relación bidireccional de diálogo. ¿Y por qué este formato? Bien, por lo que decía, o sea, queremos ir más allá y también animamos al público que nos está siguiendo de manera online, saludad que estáis en el aire, que también, pues, si quiere hacernos sus preguntas, nosotros intentaremos transmitírselas a nuestras tres expertas. Digamos, vamos a dar bastante libertad a la hora de plantear las preguntas, pero bueno, siempre dentro de unos límites, porque no queremos que el café científico nos vaya completamente la temática, pero bueno, para eso estaremos, tanto yo como mi compañera Marta, que está en el público, para reconducir el debate. Bueno, como podéis observar, allí al fondo están las mesas donde están los cafés, zumos, galletas, etcétera, agua, y bueno, en cualquier momento, si queréis apetece tomar algo, podéis ir a ello. Veréis que tenéis que os hemos entregado a cada uno tres papeles, os explico brevemente. El primero es una autorización para que podamos utilizar vuestras imágenes, porque como decía, este café se está emitiendo en streaming, bueno, por YouTube, Twitter y Facebook, y queríamos contar con vuestro permiso. Si alguno no quiere salir, pues simplemente nos lo dice y cuando grabe las cámaras, pues no os grabarán. El segundo papel es, os pedimos una pequeña evaluación sobre qué os parece el evento, porque ya que queremos crear este espacio bidireccional de comunicación, nos interesa muchísimo saber vuestra opinión y también que nos digáis qué otros temas os gustaría que tratásemos en nuestros cafés.
Y por último, es una hoja donde si queréis os podéis dar vuestro correo electrónico y vuestros datos y sí, para que sí, os podamos informar de más eventos de divulgación que organicemos desde el CRG. Bueno, y ya sin más, pues paso a introducir a nuestras ponentes. La primera es Aida Rodríguez, que es investigadora del Laboratorio de Biología del Osito y Domicilio Celular del CRG, en donde, entre muchas cosas, estudian por qué los ovocitos, este tipo de células, se mantienen siempre jóvenes y pueden dar lugar siempre a bebés jóvenes, es decir, que no, para que no sea posible, pues, por ejemplo, que se diese un caso como el de la película de Benjamin Button. La segunda ponente es la doctora Mónica Parriego, que es embrióloga clínica del Laboratorio de Reproducción Asistida de la Clínica de Seus Mujer de Barcelona y nos dará la visión clínica sobre el estado actual de los tratamientos de reproducción asistida y de fertilidad. Es decir, la aplicación práctica de la investigación básica que se realiza en muchos laboratorios como el de AIDA. Y por último, tenemos a la doctora Josefina Goberna, que es profesora titular en el Departamento de Enfermería de Salud Pública, Salud Mental y Materno-Infantil de la Universidad de Barcelona, que nos dará esa visión que os comentaba al principio, ética, de bueno, hasta dónde podemos podemos llegar en la ciencia a la hora de alargar la edad de reproducción. Y también nos contará cuáles son las causas socioeconómicas y políticas por las que nos encontramos con este problema, es decir, por las cuales cada vez más avanzadas. Bueno, pues ya sin más presentación, paso a darles la palabra a ellas y empezamos por Aida, cuando quieras. Gracias, Carlos. Primero, ¿me oís bien? Me gustaría dar las gracias a la organización, de fet, ho faré en català, al CRG i a TMB per donar-me l'oportunitat d'aportar la recerca bàsica que fem en el nostre grup al públic general. I bé, sense més preàmbul, jo formo part del grup de biologia de l'oòcit i dormició celular. I bàsicament el que això significa és que treballem amb oòcits dorments. Aquestes dues paraules poden semblar paraules molt complexes, però de seguida us explico què signifiquen. Per una banda, els oòcits són aquelles cèl·lules que estan esperant a ser activades per convertir-se en òvuls, que seran, un cop siguin fecundats per un espermatozou, donaran lloc a un embrió i a un bebè. I per entendre què és la dormició celular, tinc aquí un esquema i haig d'explicar que els oòcits, tots els oòcits que una dona té en el seu cos es generen en el fetus, és a dir, el bebè dins de la mare ja ha generat totes les cèl·lules que després aquesta noia, conforme vagi convertint-se en adulta i madurant, utilitzarà en els seus cicles menstruals. Aleshores, des del naixement d'aquest bebè, aquests oòcits estan dorments, estan inactius, estan com si diguéssim quiets, no? En quant a activitat celular. I un cop arriba la pubertat, aquests oòcits es van activant i van donant lloc als òvuls. Per tant, si pensem que una dona és fèrtil fins que als 50 anys, aquesta dormició celular pot durar fins a 40-60 anys. Doncs bé, intenteu pensar quants anys tenia la vostra mare quan us van tenir. Si ens fixem, per exemple, en el meu cas, la meva mare tenia 29 anys. Aleshores, si un oòcit, en aquest cas hem fet un zoom i això és un oòcit dorment que s'activarà, anirà madurant i donarà lloc a un òvul, aquest oòcit aporta tota la maquinària celular d'aquest embrió. Una petita part la porta l'espermatozou també, però la maquinària celular, que, és a dir, tots els components que necessita aquest embrió per progressar i donar lloc a un nadó, la porta aquest oòcit. Per tant, si la vostra mare tenia, com en el meu cas, 29 anys, aquesta cèl·lula tenia 29 anys. És a dir, aquesta cèl·lula era ja bastant vella, era bastant adulta. Què passa? Quines altres cèl·lules en el cos humà podem trobar d'aquesta mena? Doncs no gaires, perquè en general les cèl·lules
van reproduint-se a través d'unes cèl·lules mare, però es van recanviant. Un altre cas és el de les neurones, que és veritat que potser molts de vosaltres sabeu que no es poden regenerar. Ara bé, les neurones, a diferència dels oòcits, tenen una edat tan llarga com la de la persona, però envelleixen. Tots sabem que quan les persones arriben a certa maduresa s'acumulen dany i envelliment en aquestes neurones, cosa que dona lloc a malalties neurodegeneratives. Doncs bé, l'oòcit no es pot permetre envellir, perquè si ho fes, si aquesta cèl·lula tingués les característiques d'una cèl·lula de 29 anys, cada generació envelliria l'espècie, no? I això seria insostenible. Doncs bé, en el nostre grup estem interessats específicament en aquesta part per esbrinar quins mecanismes fan que aquesta cèl·lula sigui capaç de mantenir-se jove. En particular, a mi m'interessen uns components cel·lulars que són els mitocondris, que potser vosaltres també sabreu que són els orgànuls cel·lulars que fan l'energia de la cèl·lula, és a dir, cremen el que mengem i produeixen l'energia que necessita la cèl·lula. Fent això, generen un estrès cel·lular, generen un dany cel·lular derivat d'aquesta activitat. Per tant, com pot ser que aquesta cèl·lula tingui mitocondris i tot i així no hi hagi dany cel·lular? Molt bé, una de les altres característiques d'aquestes cèl·lules, dels oòcits dorments, és que tenen aquesta pinta. Aquí tenim un tall d'una cèl·lula que seria esfèrica, tenim un tall, i veiem que hi ha un nucli, aquesta seria la cèl·lula, el perímetre de la cèl·lula, i hi ha un nucli, i després hi ha tota una agrupació d'aquests puntets més foscos, que són els mitocondris. Però aquesta agrupació està com molt clusteritzada, veritat? Si ho comparo amb una cèl·lula, per exemple, de fetge, aquesta cèl·lula té el citoplasma força més repartit, oi? Està tot bastant homogeni. Però en aquest cas no, i això és una característica molt particular dels oòcits dorments. A totes les espècies en les que s'ha mirat, des d'invertebrats fins a humans, s'ha trobat que hi ha el cos de Balbiani, el Balbiani body, i aquest és un cos que agrupa tots els components cel·lulars en un nucli, agrupació d'organels. Què passa? Que per estudiar això en una cèl·lula d'humà és força difícil i els científics acostumem a utilitzar models animals. Molt bé, aquí tinc una fotografia i una altra, i aquestes són fotografies de dos oòcits d'espècies diferents. Un és humà i l'altre és granota. Aquest és l'humà, aquesta és la granota. Per tant, nosaltres treballem amb oòcits de granota. El meu projecte es centra en l'estudi del cos de Balbiani en oòcits de granota, perquè evidentment és molt més fàcil veure estructures, treballar amb, quan tens prou material i és ben visible, que no amb un oòcit d'humà. També hi ha limitacions d'adquirir el material, però el mateix seria per un oòcit de ratolí, per exemple, que és un model animal molt estudiat. Doncs bé, dit això, l'últim que m'agradaria explicar-vos és que l'Elvan, la cap de grup del nostre grup d'investigació, va esbrinar, bueno, el que està descrit, espereu, farem així, el que està descrit és que en la maduració dels oòcits de granota, aquest cos de Balbiani, aquesta agrupació d'organels, es desfà quan hi ha una maduració, quan hi ha un senyal de maduració es desfà. I per què és tan important això? Doncs bé, perquè l'agrupació, el Balbiani body, aquesta agregació d'organels, està mediada per un component cel·lular que fa unes estructures tipus amiloide. I a qui li sona el tema de l'amiloide? A l'Alzheimer, no? Ens sona a Alzheimer. Doncs bé, aquestes estructures amiloides són capaces de, en un moment de dormició cel·lular, agregar tots els components de la cèl·lula i quan hi ha un senyal de maduració, dissoldre's,
desfer-se. Seria molt interessant saber quin és aquest mecanisme, i de fet és un dels interessos del grup, saber el mecanisme en qual aquestes estructures amiloides es dissolen, perquè això tindria implicacions en, per exemple, l'estudi de malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer, perquè si som capaços de veure com ho fa en un estat natural, fisiològic, podríem arribar a dissenyar teràpies en l'estudi d'aquestes altres malalties. Però bé, això anava de fertilitat, així que només vull acabar dient que l'estudi dels oòcits dormants ens pot donar pistes, ens pot donar indicis de quin és l'estat o quins són els mecanismes que fan que aquestes cèl·lules es mantinguin òptimes, i si aconseguim caracteritzar-los, podrem en cert moment comparar aquest oòcit dormant d'una dona o d'una femella jove amb un d'una vella, veure quines són les diferències i així aconseguir noves teràpies, noves dianes terapèutiques per intentar augmentar la capacitat fèrtil de les noies. I amb això, ja. Muchas gracias, Aida. La verdad es que muy interesante lo que has contado. Yo la verdad es que ya me quedo con la diferencia que hay entre de tamaño de un ovocito humano y uno de rana, pero bueno, podemos volver después sobre ese tema porque me parece fascinante. Bueno, le doy el paso ahora a Mónica, cuando quieras. Hola, bona tarda. En primer lloc, se me oye? Sí, sí. En primer lloc, agrair a l'organització la possibilitat de venir aquí a explicar-vos la nostra feina i a vosaltres per estar a escoltar-me. Bueno, com la majoria de vosaltres ja sabeu, la fertilitat canvia amb l'edat. Els homes i les dones ens tornem fèrtils a l'adolescència, amb la pubertat. I en les noies, l'inici de l'etapa fèrtil ve marcada per l'inici de la menstruació i per tant de l'ovulació. I al final de l'etapa reproductiva ve marcada per la menopàusia en les dones, que es produeix al voltant dels 51 anys. I, de fet, al final de la fertilitat es produeix entre 5 i 10 anys abans. En els nois és una mica diferent. Si bé també comença la pubertat, vale, no hi ha un final marcat de l'etapa reproductiva, i ara veureu per què. Això és així perquè la fisiologia de la formació dels gàmetes masculins i femenins, és a dir, la generació dels òvuls i dels espermatozoides, són processos molt diferents. Vale? Fixeu-vos que amb les noies, tal com ens deia l'Aida, vale? les dones naixem amb tots els òvuls que ovularem al llarg de la nostra etapa reproductiva. És a dir, no podem generar ni un sol òvul més a partir del nostre naixement. De fet, d'etapes prèvies ja no en podem generar més. I naixem amb aproximadament un milió de fol·licles, que els fol·licles són unes estructures on contenen els òvuls. Vale? D'aquest milió de fol·licles que tenim al naixement, a la pubertat en queden uns 300.000. I d'aquests, que realment s'arribin a ovular en els cicles menstruals, només són entre 300 i 500. Això vol dir que la majoria d'aquests fol·licles, d'aquests òvuls, els perdem en un procés degeneratiu continu. Vale? És un fenomen que es diu atrèsia. Vale? I aquest fenomen és independent de si la dona pren anticonceptius, de si la dona està embarassada, si té cicles regulars o irregulars, o fins i tot si s'està fent un tractament de fertilitat. A diferència, la formació dels espermatozoides és totalment diferent. Els nois, els nens no neixen amb espermatozoides, no en tenen, sinó que en comencen a generar la pubertat. Vale? I el procés de formació dels espermatozoides és un procés continu. Contínuament hi ha noves cèl·lules que estan passant a ser espermatozoides, que estaran madurant i que seran aptes per la fecundació. De fet, no hi ha un moment on puguem dir la fertilitat en l'home s'ha acabat. Hi ha mil exemples a la societat de pares en edats molt avançades, als 60, als 70. Vale? Sí que és veritat que amb l'edat hi ha un cert declivi de la fertilitat, en el sentit de que hi ha menys quantitat d'espermatozoides
o són de pitjor qualitat i hi ha certa relació amb una incidència una mica més alta d'anomalies en el nounat quan l'home és d'edat reproductiva avançada, però aquestes variacions no són del tot o res, sinó que són progressives i són relatives. De fet, l'edat fisiològicament òptima perquè una dona es reprodueixi serien els 25 anys. Vale? Fixeu-vos que una dona de 25 anys sana i fèrtil té un 25% de probabilitats de quedar gestant cada mes i manté relacions sense protecció. I aquesta fertilitat baixa al 17% quan la dona té 30 anys, al 12% quan en té 35 i la mateixa dona sana als 40 anys només té un 5% de probabilitats de quedar gestant cada mes. I clar, tota aquesta fisiologia topa frontalment amb la realitat de la societat actual. Vale? En els darrers 50 anys, la meva companya després hi entrarà més, però hi ha hagut canvis socioeconòmics importants, l'accés als mètodes anticonceptius, la incorporació de la dona al treball, canvis en els models familiars, canvis culturals que han fet que les dones endarrerim l'edat en què tenim el primer fill, i no només això, sinó que endarrerim el nombre total de fills que tenim. I és veritat que les dones avui en dia cuiden la seva salut i tenen uns hàbits de vida actius i saludables, però hem de tenir present que malgrat estar sa a una edat de 30, 40 anys, això no vol dir que no hi hagi el declivi natural per l'edat que va relacionat a la fertilitat. Vale. I això ha portat en que com que hem anat endarrerint aquesta edat a la que decidim tenir fills, moltes de nosaltres hàgim de recórrer a tècniques de reproducció assistida per tal d'aconseguir aquesta gestació. Quan una parella que intenta quedar gestant no aconsegueix quedar-se embarassat després d'un any de mantenir relacions sense protecció, és el moment de consultar un especialista. De fet, això ho avancem quan la dona té 35 anys o més, ho avancem als 6 mesos per tenir més marge de moviment. Aquest especialista farà les proves que consideri oportunes per tal d'intentar determinar quina és la causa i intentar-hi posar solució, i sovint la solució passa per recórrer a tècniques de reproducció assistida. La més habitual quan la dona té 35 anys o més, quina és? Doncs és la fecundació in vitro. Com la majoria de vosaltres ja sabeu, la fecundació in vitro consisteix en donar un tractament per induir l'ovulació en una dona, recuperar els òvuls, inseminar-los amb els espermatozoides de la parella o d'un donant, mantenir aquests embrions en cultiu en el laboratori un temps variable, entre 2 i 7 dies, per després transferir a l'úter aquell o aquells que tinguin més bon pronòstic. Vale? I si n'hi ha de sobrers, doncs es congelen per un futur. Fixeu-vos que quan fem una fecundació in vitro aconseguim un embrió, triem el que té millor qualitat, el posem en el moment que toca, en el lloc que toca, però tot i així, en el millor dels casos, aconseguim gestació en un 50% de les dones que venen. I quan apliquem una fecundació in vitro, l'edat també ens està influint en els resultats. Aquest 50% passa a ser un 20% quan la dona ja té 40 anys. Vale. Així, com hem vist, la principal pèrdua de fertilitat que patim les dones per culpa de l'edat és deguda a la disminució del nombre d'òvuls fins al seu esgotament i també a la disminució de la seva qualitat. I a dia d'avui, a nivell assistencial, encara poc podem fer per millorar tant la quantitat com la qualitat. Probablement totes aquestes investigacions bàsiques que s'estan fent ens ajudaran a poder rejuvenir aquests oòcits que ara no són de prou qualitat, vale? I per tant oferir millors resultats a les nostres pacients. Però la veritat a dia d'avui és que quan la qualitat o la quantitat dels òvuls que tenim està compromesa, l'única opció que tenim és recórrer a òvuls de donant, vale? A òvuls que són òvuls de dones més joves que els donen per finalitats reproductives a una,
a una receptora. En aquest cas, la situació és diferent. El que fem és l'estimulació, li fem a la donant. Vale? Les donants han de tenir entre 18 i 35 anys per llei i sotmetem a les donants a un tractament hormonal, obtenim els òvuls i aquests òvuls els inseminem amb els espermatozoides de la parella, de la receptora o d'un donant, i de la mateixa manera mantenim els embrions al laboratori, els cultivem, transferim aquells que tinguin millor pronòstic i congelem la resta. Altre cop ens situem en que en el millor dels casos estem al voltant d'un 50% d'èxit. Tot i que aquí l'efecte de l'edat de la receptora ja no existeix, és a dir, les dones més joves i les dones més grans, com que l'oòcit ve de la donant, tenen les mateixes possibilitats de quedar-se gestant. Una alternativa a aquesta tècnica és la de preservació de la fertilitat. És a dir, cada vegada més les dones que estan veient que volen endarrerir, volen o han d'endarrerir la seva maternitat, l'han de posposar, i que saben que aquest pas del temps els hi va en contra amb les opcions reproductives del futur, estan decidint congelar els seus propis òvuls per quan els vulguin utilitzar en un futur. De manera que simplement en aquest moment es fan el tractament, es recuperen els òvuls els congelem i si en un futur necessiten fer-ne ús, saben que tindran òvuls d'una edat molt més jove i que per tant les opcions que tindran amb aquests òvuls seran molt més altes. De fet, la preservació de la fertilitat és un... O sigui, estem fent preservacions de la fertilitat des de fa relativament poc temps perquè abans no sabíem congelar bé els oòcits, no sabíem fer-ho d'una manera eficient. Vale? Des de fa relativament poc ha aparegut una tècnica que es diu vitrificació, que és una congelació ultraràpida i que permet tenir bons resultats de supervivència d'aquests òvuls que estem descongelant i per tant de poder donar bones opcions reproductives en un futur. La primera vitrificació d'òvuls per motius socials, és a dir, per preservar la fertilitat per un futur, la vam fer l'any 2009 i a dia d'avui, que hem passat 10 anys, estem fent-ne 200 cada any, és a dir, cada any 200 dones venen a congelar els seus òvuls per si en un futur decideixen ser mares. També és veritat que d'aquestes 200 dones o totes aquestes dones que han congelat oòcits per si necessiten en un futur fer-ne ús, només han tornat el 2% a fer-lo servir. Què vol dir? Pensem que també que aquestes dones no són infèrtils. Vale? Per tant, és possible que en el moment en què hagin decidit ser mares s'hagin quedat gestants espontàniament i per tant no necessitin fer-ne ús. D'acord? Però també és possible que encara no estiguin en el moment òptim per afrontar l'etapa reproductiva o bé que hagin decidit doncs no ser mares. El fet de disposar d'oòcits joves, ja sigui de donants o ja sigui propis vitrificats en edats joves, vale, fa que d'alguna manera les dones es puguin independitzar de l'etapa fèrtil. És a dir, aquests òvuls, aquests embrions procedents d'aquests òvuls joves, si nosaltres els transferim a una dona que li hagin fet una preparació endometrial, encara que la dona estigui en etapa perimenopàusica o fins i tot postmenopàusica, aquests embrions són capaços de donar lloc a una gestació. Vale? És a dir, hem superat el problema de la quantitat i de la qualitat ovocitària i les dones aleshores no poden sortir d'aquest límit d'edat que era doncs, uns 5 o 10 anys abans de la menopàusia. I a nivell legal, què tenim a Espanya? Quina és l'edat màxima que una dona pot ser mare o un home pot ser pare? Doncs això, a nivell legal, això no està establert. El que estableix la llei és que es podran aplicar tècniques de reproducció assistida quan no suposin un risc greu per la salut de la dona o per la seva descendència. Com vosaltres sabreu, ja heu vist que han sortit al diari casos de dones que han tingut fills amb 50 i amb 60 anys. Per tant, una mica
malgrat la majoria de centres establim més o menys per consens estar al voltant del 5, arribar fins als 50 anys a tractar aquestes dones, podem discutir a nivell de la societat fins a quin és el límit que pensem que seria l'acceptable per poder dur a terme aquests tractaments. Els experts què consideren? Doncs que en relació al benestar dels nens no es considera irresponsable una maternitat o una paternitat tardana si almenys un dels dos progenitors té prou salut per a complir amb el seu rol de pare o de mare. I com sempre totes aquestes coses, quan parlem de la ètica de la reproducció en edats maternes, perquè moltes vegades es planteja amb edats maternes avançades, no? Hi ha grans grups que estan a favor, grans grups que estan en contra. La gent que està en contra sempre posa com que s'estan rebassant els límits naturals de la concepció i que per tant això no pot ser una cosa bona, que la qualitat de la criança no pot ser la mateixa i que s'està posant per davant els desitjos de la mare per davant del benestar dels fills. No obstant, els grups o la gent que hi està a favor de permetre aquesta reproducció en edats més avançades aboguen per la llibertat de la reproducció. Posen també en valor que hi ha hagut una esperança un augment de l'esperança de vida i que per tant no és el mateix reproduir-nos ara amb 40 anys que reproduir-nos amb 40 anys fa més temps. Que realment són, a dia d'avui són tractaments que són segurs i que són eficaços i que també és cert, no? que hi hauria d'haver una igualtat de gènere. Ningú es pregunta si un senyor de 60 anys o de 70 anys pot ser pare i sí que ens estem preguntant si una senyora d'aquesta edat pot ser mare. No? I també diuen que realment aquests que es preocupen tant o s'amoïnen tant per la criança que no és de tan bona qualitat quan els pares són grans, estan permetent moltes vegades aquí a la societat que molts dels nostres fills els pugin als seus avis. I de fet, els avis els hi fan de suport emocional, els hi fan de suport econòmic i per tant, per què aquests senyors no podrien ser potser uns bons pares? No? Deixo aquí les qüestions obertes per parlar-ne després i passo el torn de paraula a la meva companya. Muy bien, muchas gracias, Mónica. Damos ya paso sin más a Josefina, cuando quieras. Molt bé, gràcies. Jo també en primer lloc volia donar les gràcies al CRG per convidar-me i a Transports Metropolitans i a vosaltres per estar aquí, no? Malgrat el soroll. A mi la primera pregunta que m'han traslladat és fins quina edat és èticament acceptable que una dona pugui ser mare i un home pare. Aleshores, per respondre a aquestes preguntes, jo diria que en primer lloc, des d'un punt de vista bioètic, les decisions procreatives, les decisions de tenir fills, pertanyen a l'àmbit de la vida privada i, per tant, a la total llibertat de les persones a decidir en quin moment i quants fills volen tenir. Aleshores, aquí, des d'un punt de vista bioètic, el que ens hauríem de plantejar seria el contrari, i el que s'ha plantejat doncs, tant diferents autors a la bioètica com convencions i tractats de drets humans és de que el que no és èticament acceptable és que es practiquin esterilitzacions, com s'havien fet anys enrere, doncs, sense consentiment, a persones o a grups doncs, argumentant que fins i tot era per un bé superior de la persona o perquè es considerava que determinades persones o determinats grups de població eren millors que no es reproduïssin. Però dit això, ens trobem que clar, quan parlem d'aquest àmbit de la vida privada en què es decideix la procreació, la reproducció, parlem dins dels límits naturals que de la procreació en els quals, com hem vist, doncs amb la dona tenim un límit clar que és la menopausa o la premenopausa i en els homes doncs una disminució de la fertilitat al llarg dels anys.
Actualment, ja hem vist, no, que la ciència i el progrés ens permet anar més enllà d'aquests límits naturals que abans ens deixaven les coses bastant més clares. I per tant, se'ns plantegen més preguntes, no? A partir de la primera nena nascuda de la Louise Brown, no? Del primer bebè proveta, doncs, cada vegada hem tingut més tècniques de reproducció assistida i hem pogut passar d'aquests límits naturals. Per tant, jo crec que la pregunta seria més que si hi ha d'haver un límit legal sobre l'edat del pare o la mare en el moment de l'ús d'aquestes tècniques de reproducció assistida. Aquí, realment, a Espanya hi ha hagut lleis de reproducció, hi ha lleis que regulen la reproducció humana assistida des de molt aviat. La primera llei ja va ser l'any 1988, que es va reformar el 2003, i actualment la que hi ha és de l'any 2006. I totes elles, tant la primera com la segona, estipulen l'edat mínima. Sí que estipulen que no es poden aplicar lleis de tècniques de reproducció assistida abans dels 18 anys, però no estableixen lleis, no estableixen límit de l'edat alta, no? Sinó només per la banda de baix. L'última llei diu concretament que s'aplicaran les tècniques quan existeixin possibilitats raonables d'èxit, que no suposi un risc greu per la salut física o psíquica de la dona o la possible descendència, prèvia acceptació lliure i conscient de l'aplicació de les tècniques per part de la dona, que prèviament haurà d'haver estat informada de les possibilitats d'èxit, així com dels riscos i les condicions que tingui l'aplicació d'aquestes tècniques. Per tant, aquí no hi hauria... Si es compleixen tots aquests requisits no hi hauria límit. Sí que es prohibeix clarament la gestació per substitució, la maternitat subrogada, si és que això ja donaria per un altre debat, si realment la maternitat subrogada la podem considerar o no una tècnica de reproducció assistida, que crec que aquest és un debat a part i molt profund. I el que sí que on es marca un límit és en l'ordre sobre la cartera de serveis del Sistema Nacional de Salut. És a dir, què és allò que la sanitat, el Servei Nacional de Salut, pot ofertar a la població, no? I aquí sí que, des del punt de vista de l'assistència pública, diu que els tractaments de reproducció humana assistida s'aplicaran a dones entre 18 i 40 anys i homes entre 18 i 55 que compleixin una sèrie de requisits. I en el cas de la crioconservació d'embrions i la seva transferència, es permet a les dones que tinguin menys de 50 anys. Per tant, en aquests moments, en l'àmbit públic, el límit estaria entre aquests 40-50, depenent, i en la medicina privada, doncs, es podria individualitzar, doncs, en els certs casos. Per tant, com hem vist abans, és cert que cada vegada l'esperança de vida és més llarga, que cada vegada ja tenim tècniques, la tecnologia ens ajuda més i, per tant, els límits naturals els podem traspassar, i la reflexió bioètica sempre hauria d'anar amb la balança de costos-beneficis. És a dir, l'aplicació de determinades tècniques, quins beneficis dona? Evidentment, el poder tenir fills, el desig reproductiu, aquest desig legítim de part de les persones de poder-se reproduir, i quins serien els costos en cada cas. Quins costos en termes de la salut de la mare, quins costos en termes de la salut del nadó, quins costos en termes del dret del menor a tenir uns pares que en tinguin cura, tenint en compte que el creixement humà dura molts anys. I per tant, que s'espera, evidentment, pot passar qualsevol cosa amb uns pares molt joves. I per tant, sabem, doncs, que hi ha orfes amb pares molt joves, però estadísticament, doncs, quin és el risc d'arribar a una edat en què es tingui l'energia i les capacitats de poder criar aquests fills, tenint en compte que si passa alguna cosa, també moltes vegades els allegados, els propers a les persones, són més o menys de la seva generació. Per tant, doncs, si els pares són molt grans, també és més difícil que després tinguin amb qui
tant deixar aquells fills que si els pares els passa alguna cosa, ser més joves. I, per tant, seria aquest principi de responsabilitat el que ens marcaria els límits, depenent també doncs, de les circumstàncies biològiques que canvien. No és igual a tenir 40 anys ara o tenir 40 anys doncs, fa 40 anys. Per tant, aquests costos-beneficis poden anar variant al llarg del temps. Però a mi em sembla més interessant formular-nos el per què. El per què en aquests moments, o cada vegada es tenen menys fills i una edat més avançada i cada vegada s'ha de recórrer més a les tècniques de reproducció assistida. I perquè ens trobem que els motius pels quals no es tenen fills o a l'edat que es tenen, doncs hi ha diferents causes. Hi ha una part de persones que tenen una infertilitat primària per causes biològiques, no poden tenir fills perquè tenen diferents problemes, però són un percentatge petit, no és molt alt de la població. Després hi ha una part d'infecunditat que és desitjada, hi ha persones que no volen tenir fills, forma part de la llibertat i per tant podem voler o no voler tenir fills, però tampoc no és molt alt. Després hi ha una fecunditat o infecunditat normativa, socialment determinem que hi ha unes edats que són pròpies per tenir fills. És a dir, sabem, hem vist que podem tenir fills des de la menarquia, des de la primera regla a l'última a les dones i els homes també a partir de l'adolescència, però no, a la majoria de societats no sembla adequat que una noia molt joveneta tingui fills, no? Sinó que és a partir d'una edat que socialment ho veiem acceptable i això es modifica segons les cultures i segons els moments socials. I després, a més, hi ha una infecunditat transitòria que cada vegada està passant més, que és que quan una dona, sobretot, o un home volen tenir fills i a més estan en una edat en què socialment es veu acceptable, moltes vegades encara posposen aquesta decisió, la prenen més tard per diferents motius, perquè normalment o no tenen les condicions familiars, les condicions econòmiques, les condicions socials adequades per poder tenir aquests fills i per poder fer front als costos de la reproducció i de la procreació. En aquest sentit, Espanya té un retras de la maternitat i una edat mitjana de tenir el primer fill molt, molt accentuada. O sigui, en aquests moments, l'edat del primer fill està als 31 llargs i fins i tot 32 anys en les últimes estadístiques. Per tant, el primer fill es té a unes edats molt avançades. Jo he portat unes quantes estadístiques que ens diuen que a l'any 1900, a principis del segle XX, les dones tenien una mitjana de 3 en 15 fills. Aquesta mitjana de fills de les dones ha anat baixant al llarg dels anys. A l'any 69 ja només era 1,49 fills, excepte en la generació que va néixer entre el 30 i el 43, que van ser les mares del baby boom, que aquestes van arribar a tenir una mitjana de 2 fills i mig per dona. Però evidentment això és una mitjana, això és la gràcia o la trampa de l'estadística, no? L'estadística aquella de que si tenim un pollastre i ens el menja entre totes dues i jo me'l menjo tot i ella no en menja cap, doncs estadísticament ens hem menjat mig pollastre cada una. Per tant, això és només una mitjana. Sempre hi ha hagut un percentatge de dones que no han tingut fills per diferents motius i en aquests moments sabem que hi ha entre un 25 i un 30% de dones o més que no tindran fills. Però això tampoc és tan extraordinari, perquè abans de l'any, els primers 20 anys del segle XX, també hi havia unes xifres similars. En aquells moments era perquè el matrimoni venia més regulat i hi havia moltes dones que no es casaven i per tant que no tenien fills. Però a canvi, les que en tenien molts més i per això acabaven tenint una mitjana de 3 fills i pico per dona amb edat fèrtil. I en aquests moments això ha disminuït. Ara mateix, i també l'edat de tenir el primer fill era més baixa, no? I això permetia doncs, que acabessin tenint més fills. Ara en aquests moments tenim que hi ha més dones que tenen fills entre els 35 i els 39 anys, que hi ha un
un 64,8 per mil de dones amb edat fèrtil que no les que estan entre 25 i 29, amb que només un 54,9 de dones de cada mil dones amb edat fèrtil tenen fills. Llavors, per què passa això? Per què estem en aquesta situació, no? De percentatge alt de dones que no tenen fills, de retras de la primera maternitat i un nombre molt baix de fills. En primer lloc, hi haurien unes causes més demogràfiques d'allò que els sociòlegs anomenem el mercat matrimonial, que és que la formació de parelles estables i amb disposició de tenir fills doncs, es fa difícil a la societat actual. No? O sigui, moltes vegades es tenen diverses parelles i quan un dels membres, sobretot la dona que té marcat més els límits, desitja tenir fills, doncs no sempre té la parella adequada en aquell moment per tenir-los. Per tant, trobar en una societat molt competitiva i especialment per les dones, doncs aquesta parella disposada a també tenir fills i a compartir aquestes tasques de cura es fa difícil. Després hi afegim les dificultats de conciliació. Sabem que l'atur, el treball precari, els sous són baixos, l'accés a la vivenda és difícil, les jornades laborals són llargues, tot això doncs, fa que, i a més, les polítiques natalistes són més a nivell... són més del que es diu que el que es fa, no? Realment, o sigui, són més retòriques que reals. Per tant, i aquí jo encara hi afegiria un altre motiu, que és que, a més, socialment li els demanem una maternitat molt intensiva, és a dir, una maternitat que és emocionalment i econòmicament molt costosa. O sigui, es demana a les mares una dedicació al posar el fill, la criatura, per damunt de tots els interessos de la mare. No? O sigui, li demanem que doni el pit fins molt endavant, que es dediqui i que moltes vegades fins i tot que sigui una maternitat tecnològica, és a dir, amb l'ajuda dels metges, dels mestres, dels psicòlegs, etcètera, etcètera. És a dir, pujar un fill es converteix en algo que emocionalment i econòmicament és molt costós i per tant, doncs, tot això dificulta. A més de que potser tampoc tenim resolt a nivell social a qui corresponen les tasques de cura. Han de ser una qüestió de la dona, de la parella, de l'estat, del mercat. O sigui, qui ha de contribuir si realment com a societat doncs, volem reproduir-se i de fet el control de la reproducció sempre ha preocupat socialment i el control dels cossos gestants, de les dones gestants també és algo que ha preocupat sempre socialment, doncs a qui correspon o qui ha de compartir totes aquestes tasques de cura i de pujar els fills. I per a plantejades aquestes preguntes, doncs jo deixo aquí la meva intervenció. Molt bé, moltes gràcies, Josefina. Y bueno, ahora sería ya pues el momento de daros el paso a vosotros, pero antes de ello, pues que aprovechando mi posición aquí, quería lanzar bueno, una reflexión, pregunta. Siempre, generalmente, al menos es la sensación que tengo yo, cuando se habla de problemas de fertilidad, de reproducción, siempre se pone el foco en la mujer. Es como si fuese un problema exclusivamente femenino, que los hombres allí no tuviésemos nada que ver. Es cierto que la mujer, bueno, hay un límite biológico más marcado, pero a mí me gustaría saber si, por ejemplo, en el caso de un hombre, evidentemente la edad, como dijo Mónica, influye, pero cuánto, digamos, podría ser ese porcentaje si lo pusimos cuantificar y, más allá de ahí, es si realmente un hombre de 50 años, si tiene un hijo, digamos, su hijo se resolvería y tendría la misma salud que si tuviese, el padre tuviese 25 años. Respondiendo a la primera pregunta, en realidad cuando los pacientes que nos consultan, un 25% de las causas son de causa masculina, ¿vale? El otro 25% está establecido que es de causa femenina, el 25% es mixta y el 25% restante es idiopática, de causa desconocida. Lo que pasa que es evidente que si una mujer viene a una edad que ya supera los límites de la fertilidad, entonces, no es que haya un problema, está fuera de la etapa reproductiva, digamos, no hay
un factor d'estil de más femenino es que no está en, si está en la menopausia, pues precisará pues de ovocitos más jóvenes o de ovocitos, pero no el porcentaje es similar, digamos, cuando nos fijamos en mujeres en etapa reproductiva, el porcentaje es similar. Y la otra pregunta. Y la otra pregunta era si si un hombre tiene, por ejemplo, un hijo a los 55 años, si el hijo que tiene puede tener algún, digamos, problema de salud, si lo comparamos con si ese hombre tuviese el hijo a los 25 está años. Está descrito un cierto incremento de ciertas patologías con la edad paterna. Lo que pasa es que, o sea, es un incremento, pero no es un incremento muy grande. O sea, sí que es un incremento y está descrito y existen varios trabajos en relación a pues incidencias de ciertas mutaciones de novo, pues de incidencia en Alzheimer, en autismo, pero unas incidencias relativas pequeñas, un aumento relativo pequeño. Pues sí, tenéis alguna pregunta. En la mateixa línia que dius de que en els homes hi ha una petita incidència, en l'edat de la dona sí que està vist que contra més augmenten les mutacions en aquests oòcits i per tant pues, més risc hi ha de que la descendència tingui alguna patologia. No? On se situa llavors l'edat de la dona en què aquestes mutacions ja són d'un risc massa elevat? A veure, l'edat de la dona, ja, o sigui, com hem dit, l'impacte de l'edat de la dona és molt, molt més important. O sigui, aquest augment relatiu que dèiem que era petit en l'home a mesura que augmentava l'edat, en la dona és un impacte gran. ¿Vale? I de fet, la fertilitat i la incidència d'anomalies cromosòmiques a partir dels 35 anys, cada any que passa, diguéssim, puja un percentatge important. ¿Vale? Aleshores, res, simplement el que cal fer és saber el risc relatiu que hi ha per una certa edat i després, un cop la dona es queda gestant, doncs, hi ha mecanismes, diguéssim, per detectar aquestes anomalies cromosòmiques. Buenas tardes, gracias por la charla, ha estado muy bien. Yo tengo varias preguntas. Una, los óvulos los podéis congelar de forma indefinida, creo. No hay límite de tiempo. Los espermas también, ¿verdad? Se pueden congelar de forma indefinida, sin límite de tiempo. Y una vez fecundados los óvulos, ¿se pueden congelar? Y luego se pueden descongelar. Entonces eso quiere decir que la vida, alguien que esté vivo, se puede congelar y descongelarlo a cabo de un tiempo, ¿no? Sí, sí, sí. Porque realmente dicen que la vida empieza en ese instante, en el instante que es fecundado el óvulo. Si es así, eso digo que es eso que yo comento, ¿es verdad o es una entelequia? A ver, que los óvulos y los espermatozoides y los embriones se congelan y se descongelan con alta eficiencia, esto está clarísimo, ¿vale? Esto está clarísimo. Lo que pasa que para que sea vida, digamos, hay que ver dónde el individuo, ¿vale? Donde empieza, porque un óvulo solo es evidente que no hará nada, un espermatozoide solo tampoco y un embrión sin un útero receptivo tampoco, ¿vale? Entonces, digamos que el embrión hasta que se ha producido la implantación se le llama preembrión porque solo, digamos, no es vida. Entonces, la vida, digamos, es cuando el embrión ya ha implantado, a partir de los 14 días. ¿Puedo hacer otra pregunta? Sí, es corta. sí, no, es corta. Actualmente todo lo que es in vitro se puede incluso, podéis modificar los genes del, digamos, de tanto del óvulo como del esperma. Entonces realmente el futuro será un futuro en el cual se podrá seleccionar cómo serán los nuevos individuos. ¿Se podrá seleccionar todo o eso estará reservado solo para quien pueda pagarlo? A ver, hay dos cosas distintas. Una cosa es seleccionar y la otra es modificar, ¿vale? O sea, seleccionar es seleccionar, podemos seleccionar, o sea, la ley establece que se pueden seleccionar embriones en caso de que haya un riesgo de una patología grave. Es decir,
en una familia con un riesgo genético elevado para una determinada enfermedad, ¿vale? Se puede hacer una fecundación in vitro y solo transferir embriones que no sean afectos de esa enfermedad. Solo está permitido para evitar el nacimiento de un niño con una enfermedad, no para seleccionar cualquier otro tipo de carácter. Modificar está totalmente prohibido, no se puede modificar. Está prohibido por ley. Que técnicamente sea posible, esto ya es otra cosa, que sí que es posible técnicamente. No quiero abusar más. ¿Vols aportar algo d'això? Igual que ella, efectivament és possible, però està totalment prohibit perquè és evident el problema eugenèsic que això comportaria, no? Que... Sí, no, es un tema fascinante, pero quizás se nos va un poco de la temática de este café. Podría ser un futuro tema. Sí, buenas tardes. Gracias por las charlas. Yo tenía una pregunta para Aida. Si habéis caracterizado ya la función del Galviani body, si está ya conocido, y cómo afectarían las mutaciones de las cuales se habló antes, la maquinaria que se hereda, por ejemplo, a la edad de 29 años o tal, a la cuestión de las mitocondrias, cómo afectarían con el paso de los años. Sí. En cuanto a la primera pregunta, a decir verdad, hay muchas hipótesis sobre la función que tiene este Balbiani body. Porque si bien podemos intentar imaginar que si nosotros metemos toda la ropa de invierno, toda la ropa de invierno en un armario y la mantenemos cerradita, quizás se preserva mejor, pero hasta qué punto esto es verdad está totalmente inexplorado. Y es desde aquí algo que a mí me gustaría decir, que es increíble, siglo XXI, 2019, que no sepamos que las células que dan lugar a las nuevas generaciones, ¿qué están haciendo? ¿Están activas? ¿No están activas? ¿Están produciendo daño? No. ¿Cómo lo están arreglando, si es que lo están produciendo? Entonces, respuesta corta, no está totalmente descrito, es algo que estamos trabajando en ello y queremos saber. Sí que se sabe, por ejemplo, en rana, que este Balbiani body, que tiene, digamos, podríamos decir, unos organelos más preservados, acaba dando lugar a lo que serán las células germinales de la nueva generación. ¿Vale? Es un caso muy concreto. Pero lo que pasa en mamíferos, ni idea aún. Y la segunda pregunta era... El caso de las células durmientes es un caso muy especial porque en realidad no sabemos aún si los daños, las aneuploidías, o sea, el hecho de que la formación de los óvulos sea errónea y dé lugar a mutaciones o a defectos, si bien conocemos que se produce durante la maduración, puede ser intrínseco del ocito durmiente de por sí, ¿no? Entonces, si conseguimos que eso se mantenga, es decir, si conseguimos que la juventud de los durmientes se mantenga durante más tiempo, al activarse seguramente acumularán menos mutaciones. Vale. Gracias. O sea, que realmente no se sabe a ciencia cierta si los posibles fallos que pueda haber en un óvulo vienen porque ha habido esos fallos en el ovocito, digamos. Sí, por ejemplo, hay un tipo de fallo muy común, seguramente tú podrás explicar con más expandido, que es que los cromosomas en la segunda división se segreguen mal, ¿no? Y en realidad en el ovocito durmiente aún no está ni formado la alineación cromosómica. Entonces, es difícil pensar que lo que pasa en un estadio donde no se ha generado esta alineación cromosómica vaya a afectar. Pero obviamente si el citosol de este ovocito durmiente está envejecido, pues afectará seguro. Buenas tardes. Yo tengo una pregunta para Mónica. ¿Cuál es el perfil de mujer que puede acceder a las técnicas de vitrificación?
El perfil de mujer, sí, respecto a economía, educación, ¿habéis hecho algún estudio o algo así? Pues no, la verdad es que no te sé responder. Lo que pasa que es, lo que sí que es verdad es que lo que es importante es que el mensaje llegue, porque muchas veces este mensaje de que existe la preservación y de que podemos, digamos, acceder a esto y que no estemos con el reloj biológico de tengo que tener hijos ya, pues, ostras, es importante. Entonces está bien que desde los ginecólogos que hacen las revisiones ginecológicas anuales, ¿no?, se informe a las mujeres de que cuando tienen 30 años, 31 años, si aún no tienen decidido o saben que quieren tener hijos, pero aún no, ven que no es el momento, pues les ofrezcan esta posibilidad para que luego pues no se queden pues sin posibilidad de descendencia en su futuro. Porque, o sea, entiendo entonces que está cubierto por sanidad pública, por privada y por lo tanto tiene un coste, ¿o? La preservación de la fertilidad social, ¿vale? Solo está la preservación médica, o sea, cuando hay un motivo, por ejemplo, cuando hay un cáncer y hay que hacer un tratamiento para el cáncer que luego puede tener un efecto sobre los ovocitos, sí, pero la social no está cubierta por la sanidad pública. ¿Qué es ético que a una mujer de 30, 31 años el médico le diga si porque si en el futuro quieres tener hijos no vas a poder? ¿No es como meterle una presión añadida a esta mujer? Hombre, a ver, yo creo que si simplemente le dice es dar información. La información, cuanta más información se tenga socialmente de la realidad de que existe, sí que no, me parece que es totalmente aceptable. Otra cosa es el hecho de si se intenta pues una cierta más que persuasión, coacción, es decir, el empujar o el a que se haga algo, ¿no? O sea, la libertad, la decisión tiene que ser libre y para que pueda ser libre tiene que estar bien informada cualquier decisión. Pero a mí me parece más interesante que esto, que afectaría a la buena praxis de cada uno de los profesionales, ¿no? De decir, o de incluso la sociedad, de dar información y que esta llegue y cómo se da esta información, del por qué como sociedad, o sea, una pregunta más social de por qué como sociedad necesitamos esta inversión tan alta en técnicas de reproducción y por qué no nos, o sea, ¿qué queremos como sociedad, ¿no? ¿Cómo queremos que se tengan los hijos, a qué edad y qué facilidades podemos dar a las generaciones jóvenes para que no tengan que tener un coste que a mí me parece muy alto, un coste de físico y social de llegar a tener un hijo con las, o sea, que se, porque además se deja casi toda la responsabilidad directamente a los individuos, ¿no? Socialmente no tenemos un soporte a estas decisiones y luego sí que sacamos las noticias de que pues hay más mujeres de 40 años que tienen hijos que de 25, pero ¿por qué? ¿Por qué pasa esto? ¿Y socialmente vamos a hacer algo o simplemente pondremos más presión a la mujer diciendo que congele sus óvulos y el día que pueda ya los usará? ¿Puedo continuar en este sentido? Yo creo que, o sea, lo importante es si las mujeres tienen los hijos más tarde realmente porque quieren. Me parece que sí es una decisión porque pues la sociedad es distinta y las mujeres deciden que quieren hacer otras cosas antes que tener los hijos. O sea, realmente las mujeres no pueden tener hijos cuando los querían tener, ¿no? Entonces aquí quizá está un poco la sí, cuestión, porque es verdad que en países con políticas que favorecen, ¿no?, las políticas más amigables con la paternidad o con la maternidad, pues tienen los hijos más jóvenes, ¿no? Pero que la otra cosa es que si es una cuestión que lo han decidido ellas o la pareja, pues me parece que tienen toda la libertad para poder tomar esa decisión. Sí, realmente las encuestas sociológicas dicen que actualmente, o sea, se tienen menos hijos que los que se desearían, o sea, el deseo reproductivo es mayor que la realidad.
Y por lo tanto, ahí nos podemos preguntar si evidentemente como las mujeres o hombres que no desean procrear están en el ejercicio de su libertad. Y otra cuestión es los condicionantes sociales y económicos, si nos los queremos plantear o queremos seguir dejándolo todo a las espaldas de cada una de las personas. Hola, yo voy a hacer un pequeño paréntesis en este debate tan interesante, pero biológico, es que no me quiero ir con la duda y preguntarle a Aida, que nos enseñe otra vez esa foto, porque yo erróneamente, evidentemente, pensaba que todos los ovocitos de todas las especies eran más o menos del mismo tamaño. Eso está hecho a misma escala, supongo, ¿no? A ver, este es un caso, uy, a ver si la encuentro. Este es un caso muy extremo, porque además es un tipo de reproducción distinta. Es decir, si os enseño otra vez, este es el tamaño del humano, que es la misma foto que he enseñado antes, el tamaño del de rana, en un estadio parecido. Esto crece antes de ser ovulado y esto también. ¿Qué pasa? Que cuando este es ovulado, el mecanismo parecido al humano, acaba saliendo al agua, porque tiene una fertilización exterior. Es decir, se podría parecer más como a un huevo de gallina. Entonces, este tiene que acumular muchísimo material para poder sobrevivir directamente solo en el agua. Es decir, que un tamaño así sería comparable a una mujer embarazada, porque todo ese extra no lo estamos contemplando aquí, porque estamos mirando solo la celulita del medio. Como un huevo de gallina o de ave, de cualquier ave, ¿no? Claro, sí, sí. Hola, moltes gràcies. Jo volia tornar una miqueta al tema social i de la preservació de la fertilitat, perquè com a ginecòleg jo crec que és molt important informar a la gent que pot demorar la seva fertilitat, si vol, informant de la preservació. Però jo crec que és molt més important insistir en que les dones s'han de quedar embarassades joves i això requereix un canvi social, perquè no... Jo crec que la idea de solucionar aquest problema amb la criopreservació dels òvuls no és correcta. O sigui, és una solució per algunes persones, tampoc és una seguretat de poder tenir un fill més endavant. Jo crec que s'ha de fer un canvi social i això, igual que a les classes o a primària, ui, ara? Sí, a primària, bueno, doncs a les escoles es fan classes, ara? Es fan classes d'anticoncepció, no va? Ara es fan classes d'anticoncepció, doncs s'haurien de fer al mateix temps classes de reproducció, o sigui, de quines són les possibilitats de futur d'aquestes noies i a quina edat s'haurien de quedar embarassades, no només insistir en l'anticoncepció, que és molt important a l'adolescència, però que entenguin que la maternitat ha de ser a edats joves. Perquè no és només quedar-se embarassada, són moltes altres coses més, l'embaràs és molt més complexa, el part també, i bueno, jo crec que no és la solució, sí, és una alternativa, però no és la solució a al problema social que hi ha en aquest moment. Clar, també és cert que a vegades es té la percepció social de que jo utilitzo mètodes anticonceptius per no quedar-me embarassada. No? Llavors, per lògica, el dia que els deixi, em quedaré embarassada, no? I clar, no sempre és així i com més edat, doncs més difícil és. I això sí que és cert que a més de tots els condicionants econòmics, etc, també hi ha aquesta falsa percepció social de que la fertilitat té un cicle i de que no obligatòriament, si abans em prenia anticonceptius per no quedar-me, si me'ls deixo de prendre o utilitzava qualsevol mètode, quan ja no l'utilitzi, doncs lògicament em quedaré. Clar, no sempre, o ja podrem tenir fills, no sempre és així i no sempre es coneix. Això també és cert. Sí, sí, si puc afegir una cosa a aquesta qüestió, investigant una mica més per aquesta xerrada, vaig trobar una cosa que jo no sabia i no sé si vosaltres sabreu, però està claríssim que 11 anys, o sigui, l'edat en la que deixes o hi ha una davallada extrema de la fertilitat és 11 anys abans de la menopàusia. No només això, ui, no sé si m'escolteu, no només això, sinó sembla ser que una de cada dues filles de mare tindrà una menopàusia semblant a la de la seva mare. Per tant, imperatiu, neu,
pregunteu a la vostra mare a quina edat va tenir la menopàusia, perquè si li resteu 11 anys és quan deixareu de tenir fills, o teniu una possibilitat, una entre dos, de deixar de tenir fills a aquella edat. Pot ser que deixeu de tenir fills abans, pot ser que pugueu tenir fills més tard, però trobo que és important que aquesta informació, igual que ens pregunten si hi ha antecedents de problemes cardíacs, si hi ha antecedents de càncer i totes aquestes coses quan anem al metge, no estaria malament que ens preguntéssim això i ens diguessin que compte perquè aquesta relació existeix i és important que la sapiguem com a dones, trobo. Lligat amb el que comentaves, que m'ha semblat molt interessant, no? Volia preguntar-vos fins a quin, o sigui, quina profunditat de coneixement científic hi ha sobre la reproducció humana, si és un tema del que encara sabem molt poques coses, no? No? Perquè moltes vegades és no em puc quedar embarassada, però no sé per què, no se sap ben bé el motiu, i ara deies, no, 25% per culpa de la dona, 25% per culpa de l'home. Vull dir, quin punt de coneixement científic hi ha i també quin punt de, i aquí lligo amb el que deies, quin punt de coneixement social hi ha de cara no a evitar l'embaràs, sinó a tenir-lo. També volia preguntar si és el mateix una dona, posem, de 39 o 40 anys que té el primer fill o té el segon o el tercer, si és el mateix. Si els 25 anys és la millor edat en què tenim els oòcits, congelem-nos amb aquesta edat, no? Amb 25 anys. Si l'edat de la mare, ja sé que són moltes preguntes, eh? Si l'edat de la mare no influeix quan l'oòcit és d'una donant, què passa amb el part? Què passa amb altres qüestions on no? Diguéssim que el recipient sí que té 50 anys o 45. I ja està. Quantes preguntes? No ho sé, començàvem amb la pregunta de què sabem, no? Doncs sabem bastant, però encara ens falta bastant per conèixer. És a dir, sí que hi ha vegades que podem determinar molt bé quina és la causa d'infertilitat, la podem establir molt bé, però és veritat que encara que n'hi ha d'altres que no, hi ha un percentatge que no sabem, que fem les proves pertinents a l'home, fem les proves pertinents a la dona, tot està bé i no aconseguim, i la parella no queda gestant. També és veritat que a vegades tampoc és del tot o res, és a dir, no és que la parella sigui incapaç de quedar gestant, igual hi ha una subfertilitat i no s'ha donat, igual si ho seguissin intentant, doncs la parella es quedaria gestant. També és veritat que estem en un moment en què la immediatesa forma part de les nostres vides i quan després de totes les conjuncions econòmiques, la parella, el no sé què, dius vale, ara decideixo tenir un fill, aleshores no et quedes embarassada, doncs, aleshores dius ostres, doncs vaig al metge, o sigui no esperem, no? Com esperaríem abans. Sí, també ja, parlava de les... I també sobre la pregunta que deies si era el mateix tenir el primer fill, evidentment tenir un primer fill a edats avançades de cara a l'embaràs i sobretot de cara al part no és el mateix, o sigui, no és igual tenir un primer fill des d'un punt de vista de com es desenvoluparà el part, estadísticament, també individualment, cada cas és diferent, però estadísticament doncs, també el part és més complicat amb una primípara, el que obstètricament es diu una primípara anyosa, no? Una dona que té el primer fill a una edat avançada, doncs segurament aquell part serà més llarg i més laboriós i tardarà més que si aquella mateixa dona l'hagués tingut doncs, en comptes dels 39 o 40 anys l'hagués tingut als 25. O sigui, això també canvia i canvia molt. En quant a l'edat per congelar la millor edat per congelar els òvuls, sí, clar, 25 són òptims, però és veritat que potser ens estem posant, o sigui, moltes vegades, diguéssim, amb la preservació de la fertilitat tens clar que no voldràs tenir fills doncs, amb una edat que potser seria la que seria més habitual, no? Doncs des d'aquests 32 que parlava ella, veus que els 32 doncs, potser doncs, o no tens la parella o tens una feina que no t'ho permet o perquè no estàs preparat, vale? Doncs, home, si és abans dels 35 molt millor, vale? O sigui, entre els 30 i els 35 seria raonable. I quina més quedava? En quant al que falta per saber,
Moltíssim. O sigui, és cert que en estadis més madurs, en el moment, diguem, de la fertilització sí que es coneix moltíssim, però a nivell molecular, com et diria que tampoc es coneix del càncer, com et diria que tampoc coneixem res, perquè cada cop que trobem alguna cosa nova ens adonem que no tenim ni idea. I per això és tan important que ens, entre tots intentem invertir en conèixer més, perquè això només fa que donar-nos eines per millorar-ho tot. Volia donar una altra dada que he trobat en quant al tema de congelar els òvuls i com això pot generar una pressió en la dona. He vist que Facebook, Google i aquestes companyies estan congelant òvuls a les seves empleades, ells mateixos, és a dir, fan la congelació, $10,000 de congelació i mantenen els òvuls tant temps com elles vulguin. Això, si tu tens claríssim que vols posposar-ho, doncs molt bé, perquè t'ajuda econòmicament. Si no, a mi em sembla que suposa una pressió de necessito que treballis i que no siguis mare, que va en contra de la conciliació i de l'intentar fer que tot sigui... és a dir, que tenir un fill no sigui un trencar la teva vida pel mig. No? I bueno, això està. Bueno, a mi m'ha... Ai, al final. Tenim moltes preguntes abans. Sí. A mi m'agradaria fer una petita reflexió connectant amb el que dèieu de que encara ens falta molt per saber. Crec que molts coneixem algun cas proper de parelles que volen tenir un fill, que ho intenten, i que aquesta voluntat precisament sembla que és la que els frena i que després no poden tenir fills. Fins i tot recorren a tècniques d'inseminació, etc. I no acaba donant resultat. I quan es relaxen, es queden embarassats. M'agradaria saber si hi ha alguna, si s'estan fent estudis sobre la relació entre la psicologia o l'estrès que pot ocasionar el fet de, bueno, aquest impediment a l'hora de tenir fills o si podria estar relacionat d'alguna manera. Jo no en tinc constància, eh? La veritat és que no sóc pas cap experta en això, però és veritat que tots coneixem algun cas d'aquests de bueno, ja deixem d'intentar-ho i de cop arriba. Evidentment, l'estrès i les hormones que es generen d'una situació d'ansietat afecten a tots els òrgans del cos i podria esperar que també afectés a la reproducció, òbviament. Sí, sí. Sí, el cert és que fins i tot hi ha casos, i en conec alguns, de que fins després d'adoptar fills, perquè després d'anys i anys de no poder-ne tenir, i després quedar-se tenir un fill de forma natural, quan ja ningú s'ho imaginava, no? O sigui que és cert. Sí, sí. Fins i tot en casos en els que mèdicament s'havia dit a la parella que no podia tenir fills, no? Fins i tot en casos en els que científicament o mèdicament s'havia dit que no eren fèrtils, llavors, bueno, com a reflexió, simplement. Bueno, es quedan 10 minutos, o sea que tenemos tiempo para tres preguntas. La habían pedido para allí. Abans també la demanien... Pues bueno, para que pregunte todo el mundo. Vale. ¿Quién la había demanat? Hola, gracias por las charlas, lo primero. Y bueno, hemos estado hablando mucho de los ovocitos y de los espermatozoides. Y quería preguntaros también por el ambiente en el que se desenvuelven las células, porque por ejemplo en el caso de la rana se echa al agua y que sobreviva como pueda. Entonces, si solo tuviéramos en cuenta las células, entiendo que lo mejor sería congelar los óvulos más en la juventud, en vez de esperar quizás hasta los 25 o así. Entonces entiendo que el ambiente uterino también tendrá una gran importancia en la fertilidad. Y una segunda pregunta sería si retrasamos muchísimo el momento de la paternidad, ¿no dejaría de tener cierto sentido la figura de los abuelos? Por ejemplo, si tú eres un padre con 50 años, quizá la figura de los abuelos dejaría de tener cierto sentido, por ejemplo. Que el ambiente es vital está muy claro. Es decir, cuando a veces ponemos un embrión en el útero y vemos que es un embrión que está bien y luego ese embrión no se implanta y no continúa el embarazo, puede ser por el propio embrión, pero evidentemente también puede ser por el útero o puede ser porque no haya comunicación entre los dos, pero es absolutamente igual de importante. Y no sé si sí, la segunda, en cuanto a la segunda pregunta,
no sé si la figura de los abuelos desaparecería, porque parece ser que en 2040 España va a estar por encima de Japón en esperanza de vida. Entonces, si vamos a llegar a los 86, creo que era 86 la cifra, quizá seguirá estando presente. Y quizá una persona de 50 en 2040 sea como ahora una de 40, vete tú a saber. Entonces, no sé hasta qué punto la ciencia tiene que hacernos adaptar a cómo está cambiando la sociedad, o la sociedad tiene que readaptar sus factores socioeconómicos para dar cabida a la biología más natural. Sí. De hecho, yo creo que el avance más importante que hemos tenido en los últimos años es precisamente el que la esperanza de vida haya aumentado muchísimo más. O sea, es el avance mundial más importante. En estos momentos es relativamente frecuente que, aunque se tengan los hijos más tarde en nuestro entorno, se tengan abuelos y bisabuelos, cosa que es bastante nuevo, ¿no? O sea, no se podía pensar hace unos años que fuera tan generalizado. O sea, tener un bisabuelo era algo muy puntual que sucedía a alguien y que generalmente era durante muy poquitos años. Y en cambio ahora, aunque se tengan los hijos a los 30 en lugar de a los 25, la mayoría tienen los abuelos y tienen muchas veces dos, tres, incluso cuatro bisabuelos. Hola, buenas tardes. Mi pregunta era sobre si una vez que se hace la fertilización in vitro y tenemos los embriones congelados y se implantan, parece que hay una tendencia a que nazcan más varones que niñas, y si tiene algo que ver con ese, no sé si es un bulo, de que estas técnicas de congelación afectan más a los espermatozoides X y a los embriones que son XX también, o no. En realidad nacen más niños que niñas, un poquito sí, más, y sí. no se ha cambiado la tendencia tampoco con la reproducción asistida. O sea que no. Sí, sí, claro. Tengo una duda. Es que últimamente he descubierto la epigenética y estoy un poco fascinada. ¿No se ha planteado el tema de la carga que das con 25 no es la misma que das a los 50? ¿La carga genética que das a los 25, si es cierto lo que la epigenética nos apunta, no es la misma que das a los 50? ¿No se valora, no se contempla, en positivo o en negativo? Y otra pregunta es si esa carga, un supuesto estrés como una congelación, puede afectar o no. A ver, a los 50, de hecho, para que sea a los 50, o son de embriones congelados o son de ovocitos jóvenes, ¿vale? Por tanto, será una genética joven. La epigenética, digamos, puede ser modificada porque las modificaciones genéticas a partir de lo que es el ambiente, ¿eh? Desde el ambiente uterino a cualquier otro ambiente. Pero la genética, muchas veces, la genética en estos embarazos, o sea, el mayor riesgo de un embarazo a los 50 años no suele ser por la genética, porque ya la genética tiene que ser de óvulos jóvenes, ya sea de donante o propios. Sí. Supongo que ahí la investigación en cuanto a epigenética, ¿no?, a todas las modificaciones genéticas ambientales, pues supongo que también tiene que ir avanzando, ¿no? Vale. Nos queda tiempo para dos preguntas y son cortas. Que te viene el micrófono. Ya. No he acabado de entender, o sea, si en los ovocitos, las mitocondrias, estas que quedan todas apilonadas alrededor del núcleo, ¿están funcionales o no? Pues eso es justamente mi proyecto. Justamente. Entonces, por ahora lo que puedo decir es que están, digamos que la analogía sería que son un Ferrari en un garaje. Vale. Podrían estar, o cuando se activen van a estar a tope y van a estar perfectas,
pero están mantenidas durmientes, vale. Están funcionando poco. Y entonces hay algunas poquitas que estén funcionando mucho porque el metabolismo basal de la célula... El metabolismo basal de la célula lo que promueve es que la célula esté activa. Sí. Si mantenemos todo el metabolismo en hibernación... Piensa que estas células son capaces de producir proteína, pero no se dividen. Entonces, el requerimiento de replicación de DNA, el requerimiento de aumentar su material, ahí no está. Y además, como decía, si tú mantienes, digamos, una actividad celular bajita, no necesitas producir tanta energía para llegar a esa actividad. Entonces, puedes permitirte el lujo o, de hecho, debes mantener la actividad mitocondrial baja para evitar los daños asociados con esa actividad, que al final son los causantes del envejecimiento. Pero mi curiosidad también era saber si hay unas poquitas mitocondrias que sí funcionan y todas las otras están ahí como en stand-by, o vale. Si realmente son todas que están ahí como en stand-by. Sí, no he dicho, y hay también componentes celulares como esas mitocondrias en el citosol fuera de ese cuerpo. Vale. Y sí que vemos cierta diferencia, vale. Pero es muy difícil de estudiar realmente esas poquitas que hay, si están más activas o no. Pero sí que frente a ciertos estímulos, las mitocondrias del citosol reaccionan distinto a las que están en el cuerpo de Balbiani. Sí. Bueno. Vale. Muchas gracias. Y luego yo quería hacer una pequeña intervención sobre lo de la edad. Un minuto, porque estamos fuera de tiempo. Simplemente que aquí se ha remarcado y a mí me gustaría dejar un poco de subrayado que realmente la presión tiene que ser y la ayuda a la gente joven a que tengan los hijos a la edad que realmente les apetezca. O sea, no tener tanto que esperar ni, como ella ha dicho, gastar tantísimo dinero, ¿vale?, en todos estos procesos de fecundación in vitro, todos estos padecimientos también de la mujer, de los tratamientos, que en el fondo parece que sea así como que chascas los dedos y ya está, una fecundación in vitro, pero hay toda una serie de consecuencias de las cuales se habla en general muy poquito. Simplemente un poco romper esa lanza en contra pues, de lo de Google y toda esta gente estar ahí congelando los óvulos y presionando para tener hijos a una edad tan tardía. No sé si queréis añadir algo. No, para mí simplemente que tengan los hijos a la edad que los quieran tener. Que si las mujeres, o sea, que no sea, o sea, que si las mujeres quieren tener los jóvenes, no sea porque la sociedad no les ayuda, pero que si las mujeres quieren tenerlos tarde, sean libres para tenerlos tarde, porque hoy en día la salud es buena y si las mujeres tienen hijos porque quieren a los 40 años, libres son de tenerlos a esta edad. Sí. Sí, la verdad es que es un tema que nos daría para estar aquí otra media hora más y yo estaría encantado, pero no tenemos... ¿Pero los padres tampoco? ¿Los padres tampoco? ¿O solo las madres? Sí. Bueno, pues la verdad es que pues, podríamos estar aquí hablando, pues yo por mi parte, eso, media hora más, una hora más, porque ha sido un debate muy enriquecedor. Han salido, bueno, conocimiento que, vamos, yo desconocía por completo. Además, han quedado un montón de temas sin tratar, como, bueno, como el que apuntabas tú. A mí también, pues me gustaría haber hablado un poquito más, que no dio tiempo, sobre esta relación que podría haber a lo mejor entre el estudio de los ovocitos aplicado al Alzheimer, porque también nos da la idea de lo complejo que es el cuerpo humano y que al final, pues muchas cosas aparentemente inconexas, pues pueden tener una relación muy, muy directa. Me llevo muchas cosas para reflexionar, pero si me tuviese que quedar con dos, la primera sería, pues le comentaba Mónica, que dejando de lado el factor de que una vez que pasada la menopausia las mujeres no pueden tener hijos, los problemas de fertilidad se reparten a partes iguales entre mujeres, hombres y causas mixtas, con lo cual creo que eso
contradice un poco la creencia popular de poner siempre el foco de los problemas de fertilidad en la mujer. También, bueno, me ha parecido apasionante el tema de los ovocitos de rana y humanos, aunque bueno, después has explicado la razón. Y nada más, simplemente, bueno, pediros por favor si podéis responder a la encuesta que os hemos pasado. Y si nos podéis dar los datos para que os informemos de siguientes eventos. Os puedo adelantar que el próximo Café Scientific, ya tenemos fecha, será el 27 de noviembre en el Centre Cívic Vila Urania y hablaremos precisamente de lo que ahora he esbozado, de lo complejo que en realidad es el cuerpo humano, que muchas veces ponemos el foco pues, en un gen o en un grupo de genes muy específicos a la hora de tratar una enfermedad, y puede ser que estos genes que están provocando una enfermedad, por otro lado, estén protegiendo de otras. Entonces, os invito a que vengáis porque promete también ser apasionante. Nada, por último, pues agradecer a nuestras tres expertas, a Aida, Mónica y Josefina, y por supuesto a Transport Metropolitano de Barcelona por permitirnos estar aquí. Muchas gracias por vuestra asistencia.